El Tribunal Suprem comunica que la fiança de 60.000 euros de Marta Rovira serà adjudicada a l'Estat si la vigatana no compareix en 10 dies. El Festival de Literatura i Arts Infantils i Juvenils a Terra, a Vic, després de passar per Barcelona i Madrid per celebrar la seva 8a edició. El cicle de jazz de Manlleu es renova per l'edició d'enguany, amb la modificació de les dates i el format de l'esdeveniment. Com cada matí de Pasqua a Florida, aquest diumenge les caramelles tornaven a sortir al carrer. Canal Taronja va seguir les del Roser de Sant Julià i les de Vic. El Tribunal Suprem ha emès una resolució on comunica que la fiança de 60.000 euros de Marta Rovira serà adjudicada a l'Estat si la vigatana no compareix davant el jutge en un termini de 10 dies. La resolució ha estat enviada aquest dilluns al tresorer de l'ANC, Marcel Pedrós, la persona que va dipositar la fiança de la secretària general d'Esquerra Republicana. El Suprem ha actuat després que la número 2 del Partit Republicà no comparegués davant del magistrat Pablo Llarena el passat 23 de març, el mateix dia que va enviar a la presó Raül Romeva, Carme Forcadell, Josep Rull, Dolors Bassa i Jordi Turull. Els 60.000 euros de fiança procedeixen de la Caixa de Solidaritat d'Òmnium Cultural i l'ANC i estaven dipositats al Suprem des del 28 de febrer. Amb aquesta decisió, el Tribunal Suprem aplica els articles 534 i 535 de la Llei d'Enjudiciament Criminal, que estipulen que quan un acusat no compareix i no justifica els motius de la seva absència, el secretari judicial assenyalarà al fiador personal el termini de 10 dies perquè presenti el rebel i es declararà adjudicatària l'Estat. El Festival de Literatura i Arts Infantil i Juvenil, una cita d'experiències i creació literària que convida a gaudir de la literatura i les arts, s'instal·la enguany a Vic amb un clar objectiu continuista de promoure l'afinitat entre les diverses arts a través de formats innovadors i experimentals, fomentant així la creació interdisciplinària i el foment pel gust literari. El festival Flic breument és la 8a edició, Festival de Literatura Infantil i Juvenil. Si no vaig equivocat, s'emmarca dins d'un programa europeu Literatura en Moviment, que està guardonat, o sigui, està reconegut per la seva qualitat. Deu ser la primera edició que es fa fora de Barcelona, per tant, Vic n'és seu. Fins ara el Flic ha passat a Barcelona i a Madrid i ara a Vic. Estem molt contents de poder estar a la ciutat de Vic. I quan ens vam començar a plantejar amb la gent del casino com podíem fer un Flic a la ciutat de Vic, no l'enteníem sense una xarxa de col·laboració amb diferents entitats d'aquí. Comencem el 12 d'abril amb una conferència inaugural a càrrec de la Rosa Tabernero, que forma part d'un grup d'investigació de literatura infantil i juvenil de la Universitat de Saragossa, amb una xerrada que es diu Entre Alicias y Espejos, el mediador en l'educació literària, i ho farem a la Universitat de Vic a les 7 de la tarda. Aquesta 8a edició del festival, que tindrà lloc del 12 al 14 d'abril, compta amb la col·laboració de la Universitat de Vic, el Casino de Vic, el Centre d'Arts Contemporànies, el Cine Club Xic, la llibreria El Petit Tresor i l'Escola d'Art i Disseny de Vic. A banda de l'activitat inaugural, la proposta comptarà amb altres activitats destacades adreçades a escoles, famílies i professionals, entre les que també destaquen projeccions, propostes escèniques, una exposició i activitats diverses que es poden consultar a través del web flicfestival.com, on es pot consultar la programació completa. La 8a edició del Festival de Literatura i Arts Infantil i Juvenil està organitzada des de Tantàgora i el Casino de Vic. I a banda de comptar amb nombrosos col·laboradors i diverses seus, compta també amb el destacat suport de l'Ajuntament de Vic i l'obra social La Caixa. És per famílies, és per joves, és per nens, és per escoles. Per tant, la voluntat és que arribi a tots els públics. I per tant, això des de cultura, evidentment, no podíem pas dir que no. En el fons, la literatura és cultura
I Vic, com a ciutat educadora, el que ha de fer és fomentar les bases perquè la literatura, l'art de llegir i l'art d'entendre un llibre i poder col·laborar amb diferents arts disciplinàries ajudi a fer créixer els petits lectors que el dia de demà seran lectors adults i, per tant, farà créixer a tothom culturalment. Agrair-vos l'esforç, perquè quan ho expliquem és molt fàcil, un projecte molt transversal, però s'ha de posar d'acord molta gent i cada any i any rere any aquests projectes és un esforç molt gran que a vegades no és prou valorat. Per tant, també agrair-vos que ens hagueu deixat col·laborar i, sobretot, recordar que quan nosaltres col·laborem en un projecte és perquè l'obra social és gràcies a la confiança dels nostres clients. Destacar que l'exposició sorgida d'aquesta 8a edició del festival tindrà lloc després del 14 d'abril, del 4 al 25 de maig, on en una proposta instal·lada a l'Escola d'Art Superior de Disseny de Vic es podrà visitar una mostra de 43 peces il·lustrades pels participants al Network Flick que han estat seleccionades pel jurat del premi d'aquesta edició. D'altra banda, destacar també que les activitats programades en l'edició d'enguany tenen un preu de 3 euros, quedant la participació gratuïta pels socis del casino. El cicle de jazz de Manlleu s'ha presentat aquest dimarts al matí amb novetats rellevants per l'edició d'enguany, la 21a. Es modifiquen així, doncs, les dates i el format d'un dels principals esdeveniments culturals de la ciutat. Un dels canvis ha estat concentrar tots els concerts durant un mes, el d'abril. Uns concerts que es celebraran als Jardins de Can Puget. Una edició que presenta moltíssimes novetats. De fet, la primera és que per primera vegada incloem doncs, el festival de jazz dins la programació de la Primavera Encantada. De fet, aquest mateix divendres, amb una exposició aquí dins a la sala d'exposicions de Can Puget, enceta la nova edició de la Primavera Encantada, que durarà doncs, durant tot el mes d'abril fins al dia 29. Les últimes edicions doncs, tenien una durada d'aproximadament d'uns 4 mesos, en què doncs, un cop al mes doncs, es feia doncs, una actuació de jazz en aquest cas, i llavors, consensuant amb l'Escola de Música, que són els principals impulsors d'aquest cicle de jazz, vam creure convenient que poder seria millor englobar-ho tot en un mateix mes, que ha estat en aquest cas en el mes d'abril. Una altra de les novetats ha estat l'entrada de Ventumeo a l'organització del cicle, amb una clara aposta per part de l'organització de professionalitzar aquest esdeveniment. Tenia un format que ens havia funcionat molt bé, però havíem arribat un moment en què aquest format necessitava un petit canvi, ja portàvem molts anys, i a més per poder fer un salt de qualitat nosaltres no disposàvem de temps, perquè tenim moltes hores, però les dediquem als alumnes. I vam creure necessària l'opció d'incorporar alguna gent especialitzada en fer events i poder fer aquest salt de qualitat, que és el que ha fet en Gigi, jo crec, quan ens vam reunir al principi, d'una mica de donar-li, de veure què, de portar coses noves, quan ens va fer la seva proposta, jo aniria per aquí, la vam trobar amb vocabulari quotidià collonuda. Com sempre, busquem aquesta col·laboració, incorporem un agent extern aquest any per canviar una mica el format i, com sempre, doncs, combinem talent jove, que en tenim molt a la nostra ciutat i que en tenim molt al nostre país, amb artistes consolidats. Pel que fa a l'aposta musical, l'organització s'ha volgut centrar en dues branques del jazz. Per una banda, posar en valor els treballs dels alumnes que han format part o formen part actualment de l'Escola de Música i, per l'altra, potenciar el paper de la dona al món del jazz. Hem volgut potenciar una miqueta el paper de les dones en aquest cicle de jazz, vist també com estan en les circumstàncies dels últims anys i creiem també doncs, que pot ser un plat fort. I com deia també l'Àlex, apostem també per la joventut en aquest cicle de jazz. La inauguració serà aquest diumenge dia 8, on actuarà el quartet Buc, que és un grup que ha sortit de l'Escola de Música de Manlleu. Els concerts es faran els diumenges al migdia, un fet que s'aprofita per incorporar l'àmbit de la gastronomia i oferir durant les actuacions un servei especialitzat de vermuts. Com no podia ser d'altra manera, les nostres comarques tornaven a viure aquest cap de setmana les tradicionals caramelles. Canal Taronja, Osona i Moianès va seguir de ben a prop dues de les més destacades, les de Sant Julià de Vilatorta i les de Vic.
Com cada matí de Pasqua a Florida, les caramelles de Sant Julià de Vilatorta tornaven a sortir. Entre els actes més destacats de la jornada va brillar la participació de les caramelles en la trobada Música per la Llibertat, l'acte de suport als presos polítics i exiliats que organitza el Comitè de Defensa cada diumenge a les 12 del migdia a la plaça de Catalunya, on van cantar tots junts els Segadors. A l'església, després de la missa de les 12 del migdia, es van cantar els goigs i una selecció de peces molt ben escollides. La cantada de Cloenda va ser a la plaça de l'Ajuntament i mentre cantaven Som Vilatortins, amb la lletra de Josep Sunyer i música de Manel Sunyer, la peça amb més pes simbòlic de la música vilatortina, es va hissar la nova bandera de l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta. Oh, primavera que és formosa, sé la tortina és d'envejar. Oh, consell a cada esclosa, els amors vells enflairà. Els racons de nostra vila, cada racó hi ha un jardí, hi ha jardí de flor de lila, també n'hi ha de lleixamí. Les floretes buscatanes que trobem prop del camí fan remeis nostres donzelles per posar-los sobre el pi. El poble de Vilatorta és el més bonic que hi ha. L'estimem perquè és ben nostre. Visca, doncs, Sant Julià, oida! A la capital d'Osona, la cantada de caramelles del diumenge de Pasqua a la plaça Major de Vic estava aquest any d'aniversari. I és que la coral Xicalla de Santa Anna commemorava els seus 40 anys des de que es va tornar a enganxar el costum de celebrar aquesta nostrada tradició el 1978. No hi van faltar, com no podia ser d'altra manera, les cantades finals amb crítiques àcides tant a la política local com al moment actual que viu Catalunya. Són molts anys de fer corrandes, disparant a tort i a dret, algunes amb ironia i d'altres amb mala llet. Però d'humor ja no me'n queda, ganes de riure jo no en tinc. I és que no fa gràcia viure sota el 155.